Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Avui tinc una bona notícia. He recuperat, després de força temps, la 3DS amb el Lords of Magna, per tant, podré tornar a jugar. Oh! I una mala notícia, avui, o ahir, de fet, va canviar la forma de funcionar YouTube, que durant tots aquests anys ha anat canviant, sobretot el tema del copyright, s'ha anat posant cada cop més dur, i en aquesta ocasió han pujat el mínim de subscriptors a 1.000 per poder formar part de partner de YouTube. Per tant, tota la resta d'empreses que donaven partner també han pujat el mínim cap a 1.000 subscriptors. És un pèl inassumible, penseu, a menys per un servidor. Val? Penseu que entre els... aquesta imatge sí que és xula, eh? Wow. No poso música, perquè si no espatllaria la meva dolça veu. No sé com es deu sentir aquesta càmera, algun dia us la presentaré, però és una càmera nova, una càmera força xula que he utilitzat per gravar un parell de viatges ja, o tres, i sí que s'ha vist en algun vídeo, tot i que no vaig poder-li trobar el render correcte. Algun dia trobaré i posaré molt bona qualitat al canal. De moment us haureu de contentar amb el que hi ha. D'acord? Com us deia, és inassumible, almenys per la nostra comunitat, de moment, el tema dels 1.000 subscriptors. Per tant, molt malament YouTube. Està esbotejant una miqueta els creadors petits. Creen, generen contingut, però no són premiats. Però després mirarem què hi ha dins d'això. Tot i que hi ha 9 youtubers catalans que ho faran en català, que sí que poden optar aquest partnership. A youtubers.cat els trobareu, si us ordeneu per subscriptors, veureu els que tenen més, veureu els 9 primers que sí que tenen més de 1.000 subscriptors, per tant poden optar encara. Us recomano que els doneu suport si us agrada el seu contingut. Està bé de bon veure, per tant us el recomano. De totes formes, com us deia, què canvia això per la comunitat catalana? Mireu, en el meu cas vaig ser partner de YouTube des del 2006, que m'ho van oferir després d'uns vídeos de Bola de Drac en català, després d'un vídeo o d'uns vídeos d'un joc que ja ha desaparegut, que es deia Dark and Light, que té 11, té 100.000 o 200.000, una aberració, va sortir una pàgina russa, 200.000 visualitzacions, per tant, després de tot allò m'ho van oferir, no li vaig fer gaire cas, val? Perquè per mi penjar vídeos era el 2006, entre 2006 i 2008, podeu comptar que collons es pujava en aquella època. No sé si li vaig veure gaire futur al tema, val? Un visionari, que té cares, però vaig acceptar uns quants anys després, vaig fer tot el procés, em van enviar una carta a casa que la tinc, entre un d'aquests calaixos, la tinc per aquí, entre planificacions de dominar el món, la tinc per aquí guardada, algun dia l'ensenyaré, però és instruccions sobre com aconseguir cobrar de fer vídeos. Però clar, des del 2012, una cosa així, més o menys, que va ser quan es va acabar el procés, vaig començar a penjar vídeos de forma més, no sé, amb més ganes, diguem. Des del 2012, més o menys, fins ara, tinc 213 seguidors. No està malament la xifra, tot i que a part de visionari tampoc tinc èxit fent vídeos, per tant, clar, també us he de dir, val? Això no canvia gaire per la comunitat catalana, és a dir, fins ara si jo cobrava anualment 5 cèntims, que tampoc es passava al meu compte perquè s'ha de tenir, no sé, 50 o 75 euros al compte per poder-los cobrar, ara en cobraré 0. Clar, evidentment no canvia res, això ni per mi ni per ni cap altra persona ni youtuber que pengi vídeos a YouTube de la comunitat catalana. Per tant, el tema no canvia. Podem seguir pujant vídeos amb el mateix resultat. També us diré, val, que l'objectiu és aconseguir aquest any 500 subscriptors. Aquest any comença ara mateix, el dia 21 de febrer. El faig començar ara, perquè em surten els pebrots, val? Però entenc que puc arribar als 500 subscriptors,
si m'ho curro, si m'ajudeu també, si em doneu idees, si em doneu suport. El que anava a dir també, que m'he quedat un net en blanc, el 3DS està fent aquí tonteries, està mostrant tota l'estona mateixos personatges. Aquest joc no me'n recordo a què va. Lords of Magna, us sona? Mira, em va venir a la memòria, ets un tio que té un hostal, de cop i volta surten noies monstre. És un argument que es repeteix força als jocs japonesos. Però vaja, m'estic anant un pèl per les branques, com se sol dir. L'objectiu és arribar a 500 subscriptors aquest any. I per aconseguir-ho tinc un petit hàndicap, val? El meu ordinador, diguem que ho he comentat diverses vegades per Twitter, el meu ordinador, diguem que ja no detecta els USBs, per tant, no tinc micròfon, no tinc webcam, per tant, no gravo vídeos de jocs, de moment. Tenia dues sèries a mig fer, d'Arwoods, que he donat per acabada, després d'això, i un altre joc que estic pendent de mirar, aviam si arreglo el tema de l'ordinador per seguir-lo. Tenia gravat 11 episodis, anava per la meitat del joc. Evidentment, si no tinc tot el joc, no el penjaré, perquè deixar una altra sèrie a la meitat és una santa merda, com podeu entendre. Per tant, intentaré sobreviure durant un temps, fins que ho pugui arreglar o fins a complir un ordinador nou. Intentaré sobreviure amb un videoblog per setmana. Val, avui en tenim un, dimecres, suposo, si no ha canviat els plans, dimecres o divendres, suposo. La setmana que ve en tindré un altre, que ja el tinc preparat. Espero que no hi hagi cap més problema. I ja està, més o menys aniré fent durant un temps, espero que els videoblogs us agradin. Tinc viatges per penjar, 3 vídeos de viatges, un vídeo especial, molt especial, que ja veureu, molt especial i romàntic. Tinc un altre vídeo pensat, un altre en producció, vull dir que material ni n'hi ha. Val, n'hi ha i n'hi haurà i en publicaré i espero que us agradi, per això es fa. I això, de moment ho deixarem aquí. Us anava a explicar més coses, més secrets, però ho deixarem aquí, val? Millor que tingueu alguna cosa també per descobrir més endavant. Doncs això, si us ha agradat el vídeo, si voleu donar suport també a un youtuber que porta 50 segles aquí, ja sabeu, compartiu el vídeo, feu un marat ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu!